hem aconseguit la subvenció per la recuperació de la fase 1 de la muralla d'aquí de Sant Francesc, un import de 2.796.000 euros, gairebé 2.800.000 euros dins del programa que tenen de dinamització del patrimoni del centre històric com a ús turístic i que va convocar el Ministeri d'Indústria i Turisme. Un projecte que ja tenim pràcticament acabat i que esperem doncs, que abans d'acabar l'any ja puguem fer el que és la licitació de tota la recuperació d'aquí de la muralla. Vam fer el concurs d'idees a l'any 22 d'aquest tram de muralla amb aquestes dues fases, mig tram, des del que seria el portal de Llobets a l'arrencada del carrer de Sant Antoni fins a mig tram de l'illa de Cases, i l'altra és aquesta part d'aquí que hi ha la font de Sant Sebastià i el primer habitatge que és el del carrer de Sant Francesc 82. S'enderroquen els edificis posteriors, es recupera tot el que és la muralla medieval i les torres, que hi ha la torre del portal de Llobets que ja es va documentar l'any 2003 i la Torre Cega, que es va documentar l'últim estudi arqueològic de l'any 2018, que queda més o menys a mig tram, i es crea aquest passeig urbà, de manera que hi hagi pas també molt important des del carrer de Sant Francesc fins a la muralla de Sant Francesc.